aquesta era història d'Ua Balh. Era Balh d'era Garuna. Era antiga llengua pirinenca e basca, Aran. Era història ancestral de desvellar d'era vida, ligada a desvellar d'er ús que met fin a l'ung lufer que hi erigüer. Era bèstia, admirada com una divinitat. Et son desvellar estidoc en home et desir de lluita per auxilu e obtir a sua força, era abric d'escoves et territori. E això a testimonien els restes de guasi e vestigis trobat en escoves de Comenges. Troballes que mos situen a començaments del segle XX en a cova de Montespan. A un era troballa d'una escultura eta d'anterra argila d'un ús jaçat, tot horadat per cops de lances, fletxes i bastús, mos a mi era essència d'un dels rites més antics que han com a protagonista Arome i Arús. Veia i ésser ús de la tuta de la sua hibernació significa el retur de la vida, era força de la primavera que puse en tadaurir-se pas en miei del lung i guer. Et desvellar del ritual de Balderús, ell et preludi que merques ànsies d'ausir a bèstia sabent que la sua ànima demorarà vigua, l'hagués de cos de qui sigui capaç d'ausir-ho. Descendent i de dius lluiten en aquest ritual que de mur i viu i avui s'interpreten les estes dels barbacars o carnavals del poble de Canejan. Disfressadi d'ampets de crava, de huella, d'encornes de cauquebuc, en tu té sonar buts, esqueres i trucs, cornes de bo, flautes i cargolles de mar. Les persones que participen tornen a connectar-se amb aquest rite ancestral que ell et val de rus, era connexió de la bèstia, et diu, era home, era terra. Tablances, caçaires, dansen a argila caperat da mia pet el culte de casa abans de llesanet d'aquesti homes de caràcter religiós fills e descendents de dansen en màscara d'herols i era per a balderus simulant auxilu d'am lances e bastus cum sedrumisse en temps d'eidet.
Pirineus. Et us, un diu, ens aires de la cova de Montespan. Ens aires des barbacàs de Canejan. Ens aires des coves d'Aran. Thank you.